Sabadell va commemorar aquest passat 27 de febrer els 48 anys de la proclamació de la República Àrab Sahrauí Democràtica i els 35 anys d'agermanament entre Sabadell i l'Argup a la plaça del Doctor Robert. Fa 35 anys que ens vam agermanar amb la ciutat de l'Argup, amb el Sàhara, i per tant tenim un ferm compromís sempre i un lligam molt especial amb l'Argup, i per tant com a ciutat tenim un compromís molt, molt gran. I des de Sabadell el que tenim tres elements que són molt importants que treballem. En primer lloc són les baixades que fem als camps saharauis, que les fem amb l'Hospital Parc Taulí, i per tant atenem a tots els malalts, i també des de l'Hospital al Parc Taulí, quan fem l'acollida a l'estiu també dels infants saharauis. I també des de Sabadell podem veure totes les famílies que són voluntàries per acollir aquests infants. I també quan fem aquestes baixades als camps tenim un voluntariat de joves que treballen per fer tot tipus de tallers i activitats lúdiques per tal que els infants dels camps les puguin gaudir i que puguin sentir més a prop la ciutat de Sabadell. Per celebrar l'aniversari es va exposar una petita mostra efímera creada especialment per l'ocasió, 48 anys de conflicte, resistència i oblit. Un petit recordatori de la lluita del poble sahrauí que va permetre als assistents recórrer i conèixer la seva lluita pel reconeixement dels seus drets a través de la seva vestimenta tradicional. Els creadors de l'obra van explicar la història i la cultura sahrauís a través dels diferents tòtems exposats a la plaça. D'aquesta manera es va iniciar el conjunt d'actes que formaran part del 35è aniversari de l'agermanament dels dos territoris. Durant el 2024 es reivindicarà la importància del projecte que busca cooperar amb la població sahrauí, sensibilitzant els habitants de Sabadell.